escorcollen un pis de Masquefa en el marc d'una operació antiterrorista pels atemptats de Brussel·les. Hostalets inaugura el centre d'atenció a la gent gran. El govern d'Igualada desmenteix les xifres d'ajuts socials donades per la CUP. Piera viu un cap de setmana farcit d'activitats amb la Fira del Sant Crist. L'Ajuntament d'Òdena ofereix una visió diferent del municipi en el llibre d'imatges Òdena, el cor de Catalunya. Els Mossos d'Esquadra han entrat en un pis de Masquefa aquest dimarts al matí en el marc d'una operació antiterrorista relacionada amb els atemptats de l'any passat a l'aeroport i metro de Brussel·les. Hi ha hagut un total de 12 escorcolls a Barcelona, l'Hospitalet de Llobregat, Santa Coloma de Gramenet, Ripollet, Cornellà de Llobregat i Masquefa. Pel que fa a detinguts, els Mossos han arrestat 9 persones, tot i que no ha transcendit si a Masquefa hi ha hagut només un escorcoll o també algun detingut. L'operació també ha inclòs escorcolls i detencions al Marroc per part de la policia marroquina, acompanyada de la Policia Nacional i els Mossos. Segons han explicat els Mossos d'Esquadra en un comunicat de premsa, les persones detingudes tindrien vincles amb persones detingudes a Bèlgica per la seva participació als atemptats de Brussel·les del 22 de març de l'any passat. Als detinguts se'ls acusa d'integració en organització terrorista i per altres delictes relacionats amb el crim organitzat, com tinença d'armes, blanqueig de capitals, tràfic de drogues i robatori amb violència. La majoria tenen antecedents policials i està previst que passin a disposició de l'Audiència Nacional. Els Mossos han volgut agrair la col·laboració ciutadana que ha facilitat la investigació i la detecció de persones radicalitzades. Hostalets de Pierola ja ha inaugurat el Centre d'Atenció a la Gent Gran, un projecte que forma part del Pla Integral d'Atenció a la Gent de la Tercera Edat, que l'Ajuntament d'Hostalets de Pierola desenvolupa des de l'any 2013. El centre té una superfície construïda de 300 metres quadrats, amb una sala polivalent, una sala de fisioteràpia, diversos despatxos i un jardí exterior, tots ells amb les mesures d'accessibilitat i funcionalitat pensades per tothom. La inauguració del nou centre ha comptat amb la presència de tots els membres del consistori hostaletenc, representants del Consell Comarcal de l'Anoia, la diputada Maria Senserric i també diversos representants d'associacions i entitats dels hostalets de Pierola. L'alcalde del municipi, Daniel Vendrell, ha estat l'encarregat de tancar els parlaments inaugurals. Vendrell ha destacat que el projecte es basa en un programa pioner i innovador que té com a objectiu donar un servei adaptat i ajustat que permeti a la gent gran viure de manera digna i en el seu entorn més proper el màxim de temps possible. Nosaltres el que sempre hem pensat que la nostra gent gran es mereixia doncs, tenir un espai on poder passar el millor temps possible i que no es trobés sola. L'alcalde ha agraït l'esforç de totes aquelles persones que han fet possible el projecte per part de la Diputació de Barcelona, el Consell Comarcal i l'Ajuntament d'Hostalets, amb la regidora Marta Casas com a principal impulsora. Em va dir, ostres Dani, per què no m'acompanyes a Santa Maria d'Oló, poblet petit, també a l'alçada més o menys dels habitants que tenim Hostalets? I ella va dir, quan vam anar allà ens van ensenyar les instal·lacions i em va dir, això és més o menys el que necessitem per Hostalets. Ha modificat diverses coses i doncs amb l'ajuda de tècnics com la Glòria, la Loli, ara l'Antònia, doncs ara tenim aquest espai tan important per la nostra vila. L'acte ha finalitzat amb una visita guiada per part dels tècnics que treballaran a les instal·lacions. L'edifici també comptarà amb un punt d'informació ciutadana. Des d'aquest mes d'abril, tots els serveis del Pla Integral de la Gent Gran d'Hostalets de Pierola, així com l'Oficina d'Atenció de la Gent Gran, es troben ja en funcionament al nou edifici del Centre d'Atenció de la Gent Gran d'Hostalets de Pierola. L'Ajuntament d'Igualada ha recordat mitjançant una nota de premsa que ha destinat durant l'any 2016 prop de 580.000 euros en ajudes socials i serveis de suport a les famílies de la ciutat, a través de diferents línies i projectes dels seus departaments d'acció social i d'ensenyament. A la nota, el govern recorda que és una prioritat absoluta pel govern municipal fer costat a aquells ciutadans i famílies que necessiten el recolzament de la seva institució més propera i considera que s'està fent un gran esforç i una gran feina d'acompanyament i de suport des que l'Ajuntament va impulsar el Pacte Social per Igualada.
Aquestes xifres desmenteixen la denúncia que el grup municipal de la CUP ha fet afirmant que el consistori hauria destinat únicament 50.000 euros a prestacions socials de caràcter econòmic l'any 2015. La CUP extreu aquestes conclusions a partir de l'informe de l'Observatori d'Inclusió Pla Local d'Inclusió i Cohesió Social de l'any 2014-2015 de l'Ajuntament d'Igualada i no de l'informe del 2016, que asseguren que no s'ha facilitat a l'oposició, tot i que ha estat demanat i havent complert el primer quadrimestre de l'any. La CUP també ha denunciat en el mateix comunicat que l'ordenança reguladora de les prestacions socials de caràcter econòmic no s'actualitza des de l'any 2011 i d'aquesta manera, segons el grup municipal de la CUP, els barems queden molt per sota del que estableix la llei que regula les prestacions per afrontar l'emergència en l'àmbit de l'habitatge i la pobresa energètica, fent que moltes famílies en situacions de necessitat els siguin denegats els ajuts de caràcter econòmic. Durant dos dies, els carrers del centre de Piera s'han tornat a omplir d'activitat i de festa amb la Fira del Sant Crist. Dissabte, el secretari d'Hisenda de la Generalitat de Catalunya, Josep Lluís Salvador, i la diputada de la Generalitat, Alba Vergés, acompanyats de les autoritats municipals, han estat els encarregats d'inaugurar la fira, que ha comptat amb les actuacions dels Falcons de Piera, la Marching Band de l'Aula de Música i l'acompanyament del pobillatge del municipi. La fira ha inclòs també una zona de mercat medieval, amb espectacles i actuacions temàtiques a l'escenari de la plaça de la Creu. A banda, els més petits han pogut gaudir de les zones infantils instal·lades al carrer Piereta. També s'han celebrat les segones jornades 4x4 i les colles d'arreu de Catalunya han participat en la trobada nacional de Falcons. Diumenge, les activitats han seguit amb el Piera Motor Festival, l'exposició de cotxes Mustangs i trobades de col·leccionistes. Durant les festes del Sant Crist també s'han pogut visitar les exposicions dels dibuixos de Pere Bosch i Jordi López, dels tapissos d'Al Lli de Magda Ferrés i la mostra d'artesania i pintures d'oli al castell de Piera. Oferir una visió desconeguda i inèdita d'Òdena. Aquest és l'objectiu amb què l'Ajuntament d'Òdena ha editat el llibre Òdena al cor de Catalunya, que barreja els textos de l'odenenc Josep Vicenç Mestre amb les fotografies de Xavier Guisado i David Rivera. El llibre presenta un retrat del municipi que barreja imatges de parts més desconegudes del municipi amb les d'altres elements patrimonials més identificatius d'Òdena. A la presentació del llibre, l'alcalde del municipi, Francisco Guisado, ha destacat que el llibre s'ha fet amb molt de treball i cura per seleccionar i mostrar una Òdena diversa per redescobrir. Una obra feta expressament. No hi ha quelcom que estava esperant per ser publicat, sinó que és una obra que hem fet o que han fet expressament. Anàvem cuinant i anàvem tastant, millor dir. Ells anaven cuinant i jo anava tastant. Un llibre fet amb el cor i la generositat dels seus autors, fotografia i textos, amb la passió i la molta feina que de manera altruista han posat tots, especialment en Josep Vicenç, que ha liderat tècnicament el mateix i ha esmerçat recursos propis i molt de temps, però que no hagués estat possible sense la creativitat d'en David Rivera i en Xavier Guisado, que tampoc ens pot acompanyar i que per tant també l'excuso, sense oblidar les fotografies d'en Joan Soler, que també el tenim aquí com a fotògraf, i d'en Santi Carbonell, que malauradament ja no tenim entre nosaltres, i que són aquells fotògrafs igualadins que han anat nodrint el nostre arxiu. Per l'autor dels textos del llibre, Josep Vicenç Mestre, l'obra presenta una Òdena actual i contemporània on l'emprenedoria i el treball i viure pagès són realitats econòmiques compatibles en un municipi que manté estrets lligams amb el seu passat i també amb la seva història, però que també ha obert nous horitzons. El llibre presta especial atenció a la gran extensió del nostre terme municipal, que juntament amb la història ha motivat que el poblament s'articuli en nuclis amb orígens i motivacions diferents. El poble d'Òdena, el Pla de la Masia, els barris de Sant Pere i de Sant Ramon, el poble de l'Espel, els petits nuclis històrics com les casetes de Mossons, el Raval de Guilera, els cums de Can Enric o les casetes d'en Vives, i zones d'urbanització més recent com el Bosc Gran, Puigrebat o les cases de Can Enric. Tampoc podíem deixar de banda una passejada per la nostra història. No he pogut evitar-ho. I els principals signes d'identitat, el castell d'Òdena, lament pel cap de paller, la vila romana de l'Espel i la terrisseria tardoromana de Vilades. Però el llibre també respira el nostre paisatge més universal, format pels masos que recorden una forma de vida que des d'antic
ha estat la més identificativa dels urbencs i que lluita amb fermesa per mantenir-se, viure a pagès. Les granges, els ramats d'ovelles, les vinyes, els camps de cereals, les oliveres, els ametllers, els boscos, els arbres singulars. En l'elaboració del llibre també s'ha comptat amb les opinions i pensaments de nombrosos membres d'entitats i comerços d'Òdena. Per mestre, ells són els encarregats de donar la visió més personal i humana del municipi. Ells parlen d'una Òdena viva i activa. Si el llibre intenta transmetre una Òdena variada, de patrimoni, de paisatge, però també aquestes sensacions més difícils de captar, que cadascú les tindrà una mica interioritzades. Però si hi ha una altra quotidiana i potser la més autèntica és la que poden descriure els membres de les entitats, que conviuen amb les persones durant l'any, o la dels forçats botiguers, els comerciants que estan darrere un taulell diàriament. Els hi han demanat la seva opinió i ens l'han donada tots. En la publicació també es presenten i es descriuen les principals fires i festes d'Òdena, que al llarg de l'any fomenten el veïnatge i són la vitalitat del poble. El periodista Xavier Rivera ha estat l'encarregat d'escriure el pròleg del llibre, que ja es pot adquirir des d'aquest Sant Jordi.